Convé recordar que consumir artesania aporta aparellats valors que tenen a veure amb evitar el malbaratament o allunyar-se del consum compulsiu. I que pot ser un punt subversiu, negar-se a acceptar l'usar i llançar, reparar, conservar, sovint perquè es tracta de quelcom personalitzat que s'ha fet per nosaltres, perquè s'ha fet en producció local i en matèries de primera proximitat. És fàcil imaginar com podrem llegar als nostres fills algun producte d'artesania i amb l'artesania ben entesa, de segur que minimitzarem la petjada ecològica i potser llegarem a un planeta millor a les generacions futures.